Aquestes eleccions d'avui són molt especials per a les persones cegues o amb greus deficiències visuals, i és que són les primeres de tota la història de la democràcia en què poden votar sense l'ajut de ningú i en secret, és a dir, en igualtat de condicions amb la resta de ciutadans. 1.600 persones han demanat les paperetes en braille i han fet un pas més avui en la seva autonomia. Emocionado. Yo lo que diría ahora mismo es que es un momento histórico que para mí a título personal es muy emocionante porque es la primera vez, realmente es la primera vez que he votado com una persona libre, que he votado yo mismo. Aquestes eren les primeres paraules de José Ángel Carrey després de votar. Ell ha estat el principal impulsor de la reivindicació que els cecs tinguin accés al vot secret, tal com diu la Constitució. Fa 4 anys va presentar un recurs a la Junta Electoral i, com que li van negar, ha arribat fins al Tribunal Constitucional. El resultat del recurs se sabrà un cop ja s'ha solucionat el problema, perquè ja s'ha reformat la llei electoral. Per primera vegada, els invidents que ho han sol·licitat tenen a la seva disposició a la taula electoral un pack on les paperetes pel Congrés estan dins de sobres escrits en braille i on hi ha una plantilla també en braille per la votació al Senat. És una qüestió més d'autonomia, que si podem fer pràcticament tot, si vivim sols, si anem a treballar, si fem totes les coses de vida diària sols, per què no podem votar, no? Es calcula que a Espanya hi ha més de 50.000 persones amb discapacitats visuals greus. Aquesta vegada només 1.600 han sol·licitat el PAC, però l'Associació Catalana per a la Integració del CEC ho considera un primer pas que és tot un triomf.